Imagina vivir este nuevo año en la mejor zona residencial de Gandía, la Avenida del Mar. Imagina la casa que quieres a un precio inmejorable. Mar 3: Exclusivas viviendas unifamiliares de 340 metros cuadrados privados, gran buhardilla con múltiples posibilidades, espectaculares zonas verdes con una gran piscina, ascensor, domótica, energía solar. Tres amplias terrazas, dos plazas de garaje y segundo salón en semisótano. Todo con la garantía y calidad del grupo Coprusa. Vivir en Mar 3 es sin duda la elección más inteligente. Amics i amigues, bona nit. Benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja ho tenim pràcticament tot eh, preparat, els temes a punt i els nostres eh, convidats i gestos per a intentar debatir, comentar, parlar, dir de, de, de tot el que corre al nostre voltant a nivell polític i a nivell també moltes vegades no polític, però que sí que tindrem que comentar. Coneguem ja els vostres convidats, es per la meva escarre, a la dreta de vostès, Joan Antoni Reina, Compromís, bona nit, benvingut. Hola, bona nit, un plaer, com Tot sempre. Tot bé, tot bé, La primavera, bé. la sang i l'altera, però tot vostè ten, ten, sempre ten, ten. està en, en, en un ritme però, tranquil. Ho procurem, tenim l'horatge una mica rebolicat, però, però va amb, amb, la, amb la temporada de l'any, o sigui que bé. I un home que vol parlar del seu llibre, ja veurem si tenim temps, senyor Josep Antoni Carrascosa, Comissió Sobreres, com estem? Eh, molt bona nit, eh, moltes gràcies. Doncs sí. pues bé, i a més, esta nit ha plogut, no? I això està bé, entrar a la primavera, que és la millor de les estacions i que ploga, és important per a l'horta i per a moltes coses més. I un home, si és feliç tots els dies, avui serà un poc més perquè el seu equip va guanyar ahir, 3 a 0, si no recorde mal. Senyor Dionisio Llero, Partit Popular, com estàs? Bona nit. Bona nit, uh, contento, però en vez de cuando nos den una alegría a los equipos nuestros también bueno, porque el Real Madrid últimamente no está, no está para dar mucha alegría, pero bien. Bueno, bé, ahí está, ahí está el resultat. Senyor José Pedro García, president d'Espunt, bona nit, com estàs? Bona nit, a la vostra disposició. Vostè no és molt aficionat al futbol, no? Sí, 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 m'agrada veure a la no televisió. Claro, claro, claro. <laughs> I més allà, més allà de les fronteres nostres, està el nostre analista polític. Don Alberto Pina, bona nit. Bona nit, Juanjo, i bona nit a tots els contertulis i a la nostra audiència. Un autèntic plaer, com sempre, estar amb vosaltres. Avui, des de la ciutat de Pattaya, en Tailàndia. Així que, quan vulguis, endavant. Doncs pues, hem dit que parlem del que ocorre al nostre voltant, però avui, si sí, els pareix, i com a tema sorpresa, anirem un poquitiu més llunt a un país veí, perquè en aquest cas, senyor José Pedro, bueno, s'han pues, donat uns resultats en les eleccions franceses un poc atípics, per dir-ho d'alguna manera, però el que més em crida l'atenció ha sigut el discurs que ha fet el, el nou president sobre la immigració, i és un home d'esquerres, un discurs que ha trencat un poc el protocol del que diuen aquestes persones sobre la immigració. Bé, bueno, ahir n'hi ha dos problemes completament distints. Un és la immigració en si mateixa, que, que, que són les persones les que hi ha que atendre i que hi ha que atendre com això, com el que són, com a persones. I l'altra cosa és repartir pa. Entonces, si no n'hi ha pa, pues, difícilment es té que repartir, i més quan una societat es reconeix l'absolut dret de que si li toquen 100 grams que no li ni un. Claro. Luego, entonces, ja, quan, quan arribem a luchar, en aquest moment, des de l'oposició és molt fàcil, moltes voltes predicar, però des del govern és molt difícil donar gra. I aquest és es el gran problema que a lo millor tenen alguns polítics que utilitzen massa, la, els problemes socials en benefici del seu partit en funció de que estan en l'oposició, però que quan estan governant el seu problema s'agreuja és... molt. Perquè en aquest cas, senyor Pina, si no tanca el suix i no coneix a Le i no coneix el senyor Valls, aquest discurs pràcticament fila el mateix per part d'un i per part de l'altre. Pues sí, si sí, mos agarreem els estereotipos típics de lo que diu tolomón, pues tenim que una senyora que diuen que és d'extrema dreta, que és Marine Le Pen, diuen el tema de la immigració exactament lo mateix que un senyor que li diuen Manuel Valls, que és del Partit Socialista, és a dir, els dos estan en contra de la immigració ilegal, els dos volen traure de França als immigrants illegals i els dos volen que no s'els done res o, o lo mínim possible als immigrants illegals en França. Jo he estat en França, França és un problema curiós perquè està molt més a delants que Espanya en alguns temes i és que en França, tolomón parla francès, però francesos d'origen ja n'hi queden molt poquets. Allò és un, un sipisape de, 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 de persones que han vingut de tolomón, de les antigues colònies franceses, i els francesos d'origen pues, es comencen a estar hasta el gorro de tot el que està passant. fixeu vos si és curiós. El president del govern francès és Manuel Valls, que és un espanyol que va néixer en Barcelona, nacionalitzat francès. La nova alcaldessa de París és Anna Hidalgo, és una andalusa, també espanyola, que és l'alcaldessa de la capital de França. És a dir, en França hi ha molta gent que parla en francès, pràcticament tots, però francesos d'origen ja estan quedant molt poquets. Eh, això és el que passa quan les fronteres es deixen obertes, que se gasten els recursos eh, que són del propi país, que al final has fet un, un cristo, per dir-ho d'alguna forma, mesclant-ho -tot, tot i al final ja no sap que ningú el que és, i això és el que està passant. Els francesos eh, són els que més farts estan de tots aquests teves perquè són els que han patit en primer lloc els problemes de la immigració il·legal. Espanya és el país per el que tenen que passar tots, tots els immigrants Grans i il·legals que venen d'Àfrica però la major part d'ells no acaben en Espanya, acaben en Francia, França és el país d'acollida i és el que més està patint el tema de l'immigració Per tant s'acaba ja el discurs teòric de l'esquerra de que papeles para todos i dinero a repartir a Mansalva a todo el mundo. Això ja s'ha acabat i en Espanya els socialistes, els nacionalistes i totes aquestes persones que volen repartir lo que és de tots els espanyols entre els que venen de fora doncs tindrà que canviar de discurs perquè en França el nou president del govern francès Manuel Valls està hasta el mismísimo gorro de la inmigración ilegal. Por lo tanto, la extrema derecha y los socialistas, ya digo exactamente lo matéis, ahora veremos si son capazos es socialistas españoles y los nacionalistas españoles, de seguir defendiendo el papeles para todos, porque yo pensé que eso definitivamente esté que acabar y cuanto antes, mejor. En este caso, señor Reina, no sé si su discurso es correcto o no es correcto, pero es una realidad palpable del problema grave que está ocurriendo. Sí, ja ho hem vist altres vegades, no? que, que en tots els eh, processos eh, europeïsadors eh, es, es frenen, tendeixen a, a frenar eh, quan hi ha una crisi econòmica i, i aquesta pues, és una, una crisi importantíssima que genera eh, tensions no? internes. No? Tendim a, a, replegar-nos. No? L'efecte antimigratori és una conseqüència també d'aquesta crisi. Hem vist també que han trontollat molts governs, independentment del, del signe polític, no? no ha fet diferència. El que sí que ha succeït és que ha tendit a canviar-lo. I ara sembla que el, la puixança no, de, de, de l'extrema dreta, que, que sembla que sempre ha estat ahir, però que, que, que de tant en tant es fixem més no, quan, quan treuen un discurs antimigratori, pues sembla que, que està aflorant. No? I una manera de contrarrestar-ho sembla que és amb un perfil, com és el cas del senyor Valls, un perfil més... Eh, diguem, de, de centre més, més, més moderat cap a una posició eh, central ideològicament, no? i sí que és cert que amb eixe component eh, tracten, dic jo, el, el senyor Holland tracta de, de contrarrestar eixe, eixe, eixe sentiment, no?, d'agranar cap a casa quan les coses es fiquen difícils. De tota manera, sembla que el problema de la immigració, com apuntava el senyor Pina, és un problema molt greu. No es tracta de papeles per a tots, no es tracta d'aliança de, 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 de civilitzacions, que és molt important, però el, el, el rerefons de tot això és que tenim un problema amb la immigració i no estem afrontant. I ara tenim una, una ocasió magnífica per a que la Unió Europea eh, centre atenció amb, amb això i Espanya té un, un problema molt greu, estem veient-ho, els darrers mesos amb tot el que passa a les fronteres africanes, no? I eh sembla que no hi ha una una sensibilitat a Europa, que són els que prenen la decisió, a centre Europa en eh afrontar el problema concal, no? I sembla que els països que són frontera hauríem de, de reclamar un, un, un punt d'atenció prioritari en, en aquest problema. Perquè greu problema. continuo pensant, senyor Carrascosa, que bueno, això ojalà no haurà ocorregut no, en aquest aspecte, quan una persona és del seu país és desgraciadament per uns motius que són, no sé, ineludibles per a, per a la subsistència. Està clar, i la immigració, jo ho he dit moltes vegades, és un debat eh, molt ample socialment, no? Eh, el fenomen de la migració, que ha existit sempre, perquè és un fenomen, s'està convertint en un problema. És un, és un fenomen humanitari. I per què ocorren aquests flujos migratoris, principalment d'Àfrica i els països subsaharians, cap a Europa? Està clar que Europa ha d'invertir en aquests països, ha d'invertir. I la solidaritat no es pot fer només... Eh, important mà d'obra quan hi ha faena Si la solidaritat està clar que té que d'agradar-se la inversió que Europa té que fer en aquests països i altres països per evitar, per evitar les màfies, per evitar eh, el tracte en el ser humà, per evitar que la desesperança d'aquestes persones eh, siga moneda de canvi per a moltes coses, per a moltes coses fins i tot, per a la política i la geopolítica Eh, s'utilitza la desesperança i el patiment del ser humà que són ser, ser humans eh? França eh, França té un problema de densitat eh, de fa molts anys, és un país d'acollida durant, durant molts anys i no tan sols eh, de la gent i les persones eh, de color sinó també d'altres també col·lectius i d'altres grups no? jo crec que el discurs de de Joan Marí Le Pen, la filla de, de la filla de Le Pen, que és un discurs eh, que no és de dretes, és d'extrema dreta, és un discurs d'extrema dreta, sí, I, sí. i és una proposta d'extrema dreta. Acaba d'arrebatar-li 115 alcaldies importantíssimes eh, al Partit Socialista en la segona volta, a l'any dos voltes, ojalà ho tinguem això, si no? Fins i tot ha hagut una bolsa i un corriment de boig del centre dreta de l'opció de Sarkozy, l'antic president de la UPF, i, clar, Eh, no tan sols és per el discurs eh, que fins i tot ratlla la xenofòbia i altres coses, eh? Cuidao això, perquè no tan sols en França. Aquest ambient, ambient d'extrema dreta va recórrer entre el continent. Però n'hi ha molt més coses. França té un gran problema, de, es comença a tenir un gran problema d'atur. Es comença a tenir un gran problema d'atur i un problema de creixement. França té que rebaixar en durant l'any que ve en el seu pressupost 50.000 milions d'euros del seu pressupost. I això vol dir que es comença el sistema de benestar social, molt més avançat que el nostre, eh, a tindre aquestes conseqüències per allò de la convergència fiscal en Europa i per allà del 3%. Per tant, ahir n'hi ha un còctel, un còctel que no és tan sols eh, eh, el problema de la immigració i, efectivament, si les persones que venen a treballar venen en un contract i venen correctament i tot està ben legalitzat, evitarem les màfies i evitarem a la gent, a la gent que, que, que juga i que i que, en definitiva, que la de la desesperança eh, fan una màfia. I això ens serà benvingut a la si física de dubte, perquè en aquest cas, eh, tot ve a col·laborar, senyor Royero, perquè quan el senyor Torró va dir que volia arreglar les coses com toca en el tema de l'empadronament de els, eh, la gent il·legal i, bueno, es va, es va armar la de Dios es Cristo. Ara resulta que ho diu un socialista i damunt l'aplaudixen. Jo el que m'alegro és es que No, aparte de que, de, de que ha salido un señor socialista, que me parece muy bien, yo respeto todas las ideas políticas, en este caso el SOE, que yo creo que es uno de los grandes partidos de Europa, que venga un señor y que ha dicho lo que el Partido Popular en Gandía en Andía y Becí, pero yo creo que en toda España, eh, está diciendo y está mmm, cansado de, de repetir, es decir, austeridad y talante conservador. Eso es lo que este señor ha publicado y ha dicho públicamente, lo cual creo que nosotros no vamos en el mal camino. Vos sea, es cómo hemos cogido nosotros esta nación, cómo se ha cogido esta ciudad, y eso es, es, es muy complicado. A partir de ahí, pues yo creo que nuestro alcalde siempre va por delante. Siempre va por delante. Yo no sé los asesores que tiene, no sé si es pura y dura lo que él cree y lo, y lo que piensa para, para que nuestra ciudad sea mucho mejor y que nuestros ciudadanos estén con más tranquilidad con menos paro, porque el emigrante que venga aquí sin, sin contratos es un problema. Pero es que si nadie quiere maltratar a las personas, ojalá tuviéramos que pedir una demanda de trabajadores de fuera de España que fuesen masiva y ojalá que viniesen esas personas con sus contratos correspondientes y que tuviesen los mismos derechos que los mismos ciudadanos españoles. Ojalá fuese así. Eso es lo que mí, yo creo que nos gustaría a todos. Lo que no puse es que permitamos que en nuestra ciudad hay viviendas que viven 25 personas. Hay viviendas que están cobrando subsidio de paro y tal y igual, y se van a sus países y allí se van y que se ponen dice que están enfermos, cobran de aquí el paro, están allí y luego vuelven hacia aquí. Esas cosas hay que regularlas, y por el bien de la ciudad. Y lo único que creo que ha hecho la Cale es pensar y luchar por el bien del ciudadano de Gandía. Pues en este caso es cambiando ya de tema, porque, señor Reina, yo no sé si usted era... Eh, fan o no era fan, seguidor o no era seguidor, el que sí que sé és que era molt jove quan Adolfo Suárez eh, va ser president eh, d'este país, no? en aquesta transició de la dictadura a la democràcia, i ara s'ha pues, eh, presentat una moció per part del Partit Popular per a posar-li un carrer, una avinguda, una plaça al seu nom. Què li sembla la idea? Home, sembla coherent amb la, amb la ideologia no? del PP no? i de magnificar a, a, figures que, que la història ens ha demostrat o els antecedents ens han demostrat que, que van estar eh, virulentament criticades, menys tingudes, arraconades. No? Ara sembla que, que toca ensalçar la figura, quasi sempre quan lamentablement eh, falta la persona, però bé, és innegable que, que la figura d'Adolfo Suárez Eh, representa la transició, representa la vinguda de nou de la democràcia a aquest país sembla que personalment va tindre una llavor determinant i va tindre una, una funció eh, admirable, no? però sí que és cert, i, i no és per ficar sempre el contrapunt, eh, sí que és cert que, que, que tot té les seues llacunes. No? Eh, com comentava, el fet que, de que l'espectre ideològic que ara, que ara l'ensalça i el recolza i l'admira, l'hagi vilipendiat, l'hagi arraconat estos anys, els, els deslegitima una mica, no? és, és, és una mica hipòcrita no? ara l'ensalçament d'una figura que han estat de no estar durant tant de temps. No? Però sí que és cert que nosaltres, els valencians com a tals, eh, no guardem massa bon record, no hem de guardar massa bon record al, al, al president Suárez. Recordem que la, la UCD va enviar així al senyor Abril Martorell per a, per a retallar-nos les ànsies nostres d'autonomia, no? que vam, vam haver de renunciar a l'article 151, que es donava una autonomia de ple dret, com, com, com la d'Andalusia, Galícia, País Basc, Catalunya, i ens van haver de conformar amb, amb, una altra. No? A banda de que es va sembrar la, la llavor, que, que després va generar una confrontació fratricida que coneguem tots com la batalla de València, no? Lamentablement, això ho va fer l'UCD, no? Aleshores, sí que és cert que per un costat hem d'ensalçar l'avinguda la, de, de nou de la democràcia, perquè també s'ha dit que va ser el primer president de la, de la democràcia. Vull recordar que, que van tindre un procés breu i, i lamentablement troncat a la, la principi de, de segle XX, en el primer test de segle XX, amb la Segona República, però efectivament eh, ensalçar eh, la figura del, de l'expresident, però amb, amb coneixement real de quina és la nostra història. Com diríem, abuela, resumint, carrers sí, carrers no? Home, a mi em sembla que, que, que això està en mans del, del PP, no? amb la seva majoria a l'Ajuntament, i m'imagino que... que els no, no, ficarà... no, era una comissió de carrers que, que hi participen tots els grups polítics. Sí, però m'imagino que al final això és una qüestió de majoria. Doncs l'Alberto Pina pensa, suposa i crec que no estarà molt d'acord amb el senyor Reina del, del que ha dit de, de la figura d'Adolfo de, de Suárez. Bueno, jo tinc la sort i també la desgràcia de tindre més anys que el senyor Reina i entonces pues, això me dona una perspectiva històrica diferent, me dona una perspectiva històrica diferent de les coses. Jo vaig tindre la sort de seguir Adolfo Suárez des del principi fins al final de la seva carrera política. Jo vaig ser militant de la Unió de Centro Democràtic, membre de l'executiva local de Gandia de la UCD i després també vaig seguir el president Suárez en el Centre Democràtic i Social fins que va decidir retirar-se. Per tant, jo sóc un seguidor a del president Suárez i y... I vaig viure en primera persona la transició política espanyola, jo era xicotet, era jove, tenia, pues, quan va faltar Franco tenia apenes 14 anys, a partir d'ahir vas començar la transició i la vaig viure pues, com millor es pot viure des de la joventut, vas fent-te major i vas vivint-la en primera persona. Per tant, jo vaig tenir la sort de veure-lo d'antes i de veure de ara, és a dir, vaig veure el final del franquisme, el principi de la democràcia i estic veient també a on desgraciadament estem actualment. I jo no tinc ningú dubte que el president Suárez va ser el millor president que atengula la democracia española en todos los tiempos no es comparable la sobe presidencia absoluta de ninguna. Jo per avui seguir seguint un seguidor a ultrança del president Suárez i el reivindique en primera persona, és a dir, jo m'identifique més en el president Suárez que en qualsevol altre dels presidents que ha tingut la democràcia en este país. I, evidentment, estic totalment a favor de que se li doni una plaça, un carrer, a ser possible el millor carrer de Gandia per al president Suárez perquè ell ens va portar una altra vegada la democràcia al nostre país i ell ens va ensenyar a que en política es pot ser honrat i, a més, es pot poden fer les coses bé i no com desgraciadament en l'època en la que estem vivint, on la democràcia està molt devaluada, on la gent, el poble està molt cansat de la política i dels polítics actuals en tot el seu conjunt i per això d'ahir ve el grandíssim reconeixement que el poble espanyol en estos dies li ha fet al president Adolfo Suárez, perquè van veure que mentre ell era president del govern la honradés era possible i a més el treballar i fer les coses bé i luchar per la concòrdia era també possible. En Gandia ho hem dit moltes vegades, governava la UCD i hi havia tenès d'alcaldia per a tots els partits polítics i més mai això ha tornat a passar. Per lo tant, jo sóc un seguidor a ultrança del president Suárez. Mai en la vida este país ha tingut ni tanta llibertat ni tanta democràcia com va tindre el president Suárez i d'ahir el grandíssim reconeixement de tot el poble espanyol a la figura del president Suárez. Per lo tant, jo reivindico el president Suárez en primera persona perquè jo vaig estar en ell des del principi fins al final i és, és l'època més orgullosa de la que estic en la meua eh, vida pues, política o periodista eh, periodística, per dir-ho d'alguna manera. Per lo tant, sóc un seguidor de l'outrança del president Suárez i el reivindique com el millor president de la, de la, democràcia espanyola. No és comparable absolutament amb ningú el president Adolfo Suárez. Jo no sé si vostè opina el mateix que jo, senyor José Pedro, però jo pense que la pasta que estava feta eh, la gent d'abans, els polítics d'abans, era molt millor pasta que les que estan en, en, en els actuals. No? jo crec que és un problema de plantejament. Recorde que en aquesta època una, les manifestacions que es produeixen en Gandia fonamentalment utilitzaven el terceto, llibertat, autonomia, i estat, eh, amnistia i estatut d'autonomia. Això era el cante que sentíem en totes les manifestacions. La llibertat va arribar per mig de reconeixer tots els partits polítics i que tots tinguin la seva representació en el Parlament, bueno, després de passar lògicament per les urnes. A mi la que més me preocupa en aquest moment, i, en, i, i des d'aquesta perspectiva jo no soc un votant de, ho tinc que dir, no soc un votant de, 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 Suárez, però no implica en que inclusive ara, ara vega la seva figura més realçada encara. Per què? Perquè a mi me preocupa l'amnistia això que es parlava tant d'amnistia era simplement olvidem-nos de la sang, olvidem-nos de les bofetaes, olvidem-nos olvidem de rencors entre famílies que encara quedaven en aquestes terres, per lo menos, per lo menos en València. Perquè en València ja que tindrem en compte que van ser quasi l'últim reducte de la Guerra Civil. Sí. Luego, així, és on més bofetaes se pegaren els germans uns en altres. I ha tingut molts bons amics en, en tot l'espectre polític que han tingut que callar durant molts anys. Que diu que callar. Llavors, entonces, este senyor, d'alguna manera, inclusive, fa una llei d'admissia perquè això s'acaba. I ara, sense esperar-ho, sense saber per què, ni debatir-se siquiera en una, en, una, en una confrontació electoral, mos venen i mos venen la història de la memòria històrica. Altra tenim el problema per davant. Altra volta tenim que, que, que traure una sèrie de problemes que eh, Espanya, jo esperava que era amicia, és dir, haver-se oblidat d'ells completament, que és el millor que pot fer una família quan la família s'ha dividit, quan la família s'han pegat bofetaes i ha arribat a la pau, és oblidar-se de les bofetaes, perquè una demostració d'amor entre les persones és precisament oblidar, oblidar. I I, que, I, home, I Quan no oblida és que ha perdonat ja, perquè si no ha perdonat encara li sí. porta el res que molt perdia. I per fi tu has dit l'estatut d'autonomia, per la via del 154 o del 141, ens no dona exactament igual. L'estatut d'autonomia el tenim i ara probablement estem sofrint-lo per haver-nos passat més de ratlla del que tocava. I estem sofrint-lo, però tenim els catalans i tenim els bascos, plantejant-nos una sèrie de problemes que això dona exactament vergonya. Llavors, jo simplement a Suárez em penso que des de la seva limitació, d'aixos moments, que eren molt regrans, va saber estar i portar a Espanya a on jo no tenia en aquest moment ni idea on, on anem capaços d'arribar. I li ho agraeix. I més ara, després de mort, que encara estem discutint certes coses i ja resulta ja una mica... Sí, que jo suposo, senyor Carles Cosa, que vostè seria d'idees que correria davant dels grisos en aquell entonces, no? Home, era jove, però no era tan jove, no? Eh, per cert, eh, l'últim govern de la República estava en el carrer de la Pau l'últim govern de la República d'Espanya, va estar en el carrer La Pau, no? I, efectivament, les banderes dien això, no? Llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. I dir estatut d'autonomia, recordant-li al company Reina, que els negociadors de l'estatut d'autonomia no tan sols va ser Abril Martorell, sinó Alfonso Guerra també, Alfonso Guerra González. Eh? I, per cert, després, en el segon eh, en la segona legislatura, a partir del 82, quan governa Felipe González, en octubre del 82, en la segona legislatura, va intentar Eh, fer ministre Abril Martorell. Eh, Imaginem-nos si la vida feien coses. Parlant d'Adolfo Suárez, és, és indudable, jo crec que ha, la perspectiva en el temps cada vegada mos ho donarà més. Un home que ve del moviment, un home que era governador civil, un home que era, eh, estava en un cas de, de, de la falange, efectivament, que després es comença a ser convençut de que Espanya té que tancar una etapa, una etapa negra, eh? per, per molts motius, i que té que endinsar-se i col·locar-se a treballar en el món. I en, i en Europa, i això necessitava d'una Constitució, i d'homes valents, demòcrates convençuts, que això era l'únic camí per a tancar una, una, una etapa d'Espanya dolorosa, i que, bueno, indudablement, tot això té figures, té moltes més figures, però té una figura central eh, en, la, en la persona i en la personalitat d'aquest home, no? I més enllà de la persona i la personalitat política reconeguda, eh, independentment després de que passava el que passava la UCD i que passava el que passava la l'UCDS, que encara està viu i partit, i, home, eh, era un home honrat, eh? Honrat, senzill, honrat, senzill, dialogant i currante. I currante, i jo crec que Gandia, no? Gandia només, moltíssims ajuntaments i moltíssims ciutats d'Espanya, places i carrers ne van a dedicar, lògicament, i jo crec que la figura i el personatge se mereixen. Porque en este país, señor Ollero, eh, cuando uno es, es cuando es bo. Cuando, está, cuando está en vida, eh, le digo eh, hasta, hasta lo que nos pudiera. La verdad es que es lamentable y es así. Es decir, parece que tiene que fallecer una persona para, para darle las gracias y en ese momento pues, hacerle, si hace falta, calles, monumentos y tal. Yo tengo que decir que yo, yo sí que Suárez es una persona que, que la te llevo muy dentro. Yo entré en política con el CDS lo cual era él, y era en el peor momento que estaba, es decir, la figura de Suárez en España, pero bueno, pero ciertas personas aún fuimos valientes, apoyamos a Suárez y nos presentamos, yo en Gandía me presenté por el, por el CDS y, y orgulloso de haberlo hecho. A partir de ahí, yo creo que es una, una figura que hizo lo posible, él y otras personas, para que hoy en día estemos en una democracia fuerte y que en el, en el mismo vaso estemos de izquierdas, derechas, nacionalistas... Y él justamente fue el que tendió la mano a esa gente que estaba fuera de España por los, mo los motivos que hubo en, la, en, en aquella dictadura indeseable para todos. Y en esa guerra, que fue indeseable para todos, no solamente para la izquierda, sino también para la derecha. Y creo que nadie está contento de, de lo que ocurrió. Y creo que todos estamos, que ojalá pudiésemos volver hacia atrás y que eso no hubiese ocurrido. Sí que es lamentable que siga la izquierda recordando aquellos hechos que si no me equivoco este año hace 75 años de que acabó la guerra civil y lo cual aún están recordando esa sangre que está comentando mi amigo Pedro José Pedro de que de que como si como si nunca quisieran que se acabara como si nunca quisieran que se olvidase eso cuando ya hace 75 años por favor dejemos ya la historia la historia está ahí es verdad que está y que no la vamos a poder borrar pero por favor que eso nadie estamos orgullosos de eso que eh, va tindre un moment molt difícil. Recordem, Muy complicado. En, en recordem de l'atemptat dels abogats laboralistes del PC i de Comissions Obreres en el carrer Atocha, en recordem de l'alegació del Partit Comunista d'Espanya per homologar aquesta democràcia i que vingueren persones de l'exili d'aquest passat eh, tan negre per a tots, eh, que és la Guerra Civil, i, eh, moments que un president eh, tenia que prendre decisions eh, molt fotudes. Eh. Intender, y tender la mano al, mar, al, mar. Y y al, al, al que, señor Carrillo, hombre, claro, para hacer una claro, referencia de un personaje hombre, claro, que creo que todos lo, lo, lo conocemos, sí, sí, claro, y traerlo claro, y decirle, vente para España no, que estás en tu casa y, y vamos a montar una aquí, democracia fuerte hombre, claro. como... Y gracias a ello estamos aquí. Bueno, Na, claro, vuelvo a repetir, nacionalista de es que izquierda, de derecha es que si, y de centro y del suelo Si no, esta democracia no verás una democracia homologable en el resto de Europa. Y la Constitución tenía que, ya no tan solo es central sindicales, que sí, ¿no? Sino que. el, acabar en un procés i dir, senyores, n'hi ha que legalitzar el Partit Comunista d'Espanya com un partit democràtic més i tenen que acabar en la Constitució espanyola i n'hi ha que, que, que les persones exiliades tenen que tornar al seu país lliurement i democràticament i el, el, senyor Enrique ha dit una cosa molt important el procés d'amnistia en aquest país va ser molt important fins i tot per a, per als terroristes d'ETA que després han continuat tot, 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 tot. encara, han continuat encara... Però és que millor és que la gent encara no sap què significa amnistia. Sí, no, per que... Amnistia significa oblidar-se. Eh. Amnèsia, diu, este tio està, està amnèsic, no, no, s'ha oblidat de tot, no, no se'n recorda de res. Bueno, pues és això el que hem de fer. Una altra cosa és... Eh, jo vull saber on estan els meus, els meus antepassats. Doncs pues clar que sí, faltaria més. Clar. I tindre tots els mitjans a e, l'altre e, e, disposició. Faltaria, efectiu, mi. faltaria efectiu, més. Efectiu, faltaria efectiu, més. Efectiu. Faltaria més. Però és que no, no a volta mos molt poc. Sí, no Por de la Bé, perdó. Bé, És temps de fer una brevíssima pausa i tornem d'immediat amb més continguts. <fíf> Continuem amb tots vostès i algun dia eh, es mostrarem el que ocorre quan estem en la pausa, perquè la veritat és que hi ha cosetes que no es poden traure, però algun dia ho farem i veuran que això és més divertit del que, del que sembla. Senyor Reina, eh, anem a veure si els que han criticat tant el tema dels xiringuitos ara eixen a la plaça Major i aplaudixen aquests 304.100 euros que s'han arreplegat i que pràcticament ja els tenim mig amortitzats tan, tan mal no estarà fent el, el govern, no?, quan, quan 50 milions de pesetes de xiringuitos de lo que pràcticament ja està pagat. Sí, efectivament, no, és una bona notícia tenint en compte com està la situació, no, de la tresoreria a nivell municipal, qualsevol cosa que que produïsca ingressos és benvinguda i més, com dic, amb la situació greu, no, ara s'ha fet públic el resultat de la liquidació de 2013 amb, amb un nou dèficit matisable, però però amb, amb deute, acumulacions de deute, i, i sensació de que, de que la cosa no es capgira, no? I, i probablement d'això cert nerviosisme no? dels responsables municipals, no? que, que, que es troben una mica inquiets, no, no sé exactament per què, per, per temors a, a intervencions, per, per temors eh, pressupostaris que no s'acomplixen, eh, exigències del, del pla d'acolliment al, al pagament de, de proveïdors, no ho sé, però Veient-ho en concret la notícia, òbviament no hem més que de felicitar a, a l'executiu, que sembla que ha fet una, una adjudicació pública certament amb, amb criteris eh, objectius transparents i, i s'han recaptat una important quantitat, que també és cert que, que, que no crec que cap gire massa la situació dels ingressos, però, però que és, és important, interessant, i tant de bo que en vingueren moltes més, i tant de bo que, que els ingressos que s'han pressupostat eh, foren eh, reals i assumibles i, i realitzables, no? que sembla que, que, que això és qüestionable, perquè ja hem vist què ha passat amb el pressupost en molt pocs dies, setmanes d'haver-se aprovat, no? amb, amb les modificacions i amb el cànon de l'aigua i amb partides extrapressupostàries per a pagaments de sentències, etcètera però bé, benvinguts siguen i tant de bo que això tinga continuïtat i que sigui el principi de d'una millora el en els comptes municipals. En aquest cas, senyor Pina, 20.000 euros més que l'any passat. Si l'empresari no creguera que aquesta platja pot aplegar a funcionar, perquè pensa que no ha funcionat quasi mai, no invertiria aquests diners en aquests xiringuitos, Irat? Bueno, pues això és evident, o sigui, sea, lo que és es evident és es que nos poden contestar algunes coses, és dir, o sigui, sea, eh cada any estem recaudant, el govern municipal de Gandia recauda més diners per la concessió de xiringuitos, es va cambiar la política, antes eh, tots els xiringuitos estaven en mans de de la mateixa família, de una família amiga del partit socialista i ara estan els xiringuitos en mans de famílies que no són amigues de ningú, sencillament que són famílies gandienses que les gestionen una altra vegada com es feia també antany. Per lo tant, lo que es evident és que si cada vegada recauden més diners i en temps de crisi s'enguany encara s'han recaudat més diners per la concessió d'aixòs xiringuitos que l'any passat, és perquè en definitiva els empresaris que seu queden pensen que a Xina i tot, pese a pagar més, poden seguir guanyant diners. I això és una bona notícia perquè si la gent no guanyarà diners, evidentment no seria el mateix i evidentment no pagarien els diners que paguen actualment. Per tant, algo té que haver fet bé el govern municipal del Partit Popular, algo té que haver fet bé l'alcalde Arturo Torró, quan canviant la política dels xiringuitos que hi havia antes i que portava el Partit Socialista que era donar-ho a una família amiga ara resulta que amics ja són tots i per el simple fet de ser gandiense ja pots pujar en els xiringuitos i si puges més que un altre quedarte un xiringuito per a tu per lo tant la gent està contenta, l'empresariat està guanyant diners i evidentment les arques municipals estan recant més diners que, recau que recaudaven antany. Per lo tant, tot bones notícies, o sigui, sea, jo tinc que felicitar públicament al Partit Popular, al Govern Popular i especialment al seu alcalde Arturo Torró, que serà el mater de totes aquestes concessions de xiringuitos i que bé té que estar fent l'alcalde Arturo Torró perquè està el mateix bloc nacionalista on ha compromís representat en aquesta tertúlia per el senyor Reina, hasta ell li pareix que s'estan fent, per lo menos en aquest tema, les coses bé. Algo funciona bé en la ciutat de Gandia i, per lo tant, tenim que estar, per lo menos en este tema i en molts més, orgullosos del nostre alcalde Arturo Torró, perquè avui Gandia té un excel·lent alcalde en la figura d'Arturo Torró. En aquest cas, tornem a la joventut del senyor Reina, senyor José Pedro, perquè jo continuo tirant de menys els xiringuitos que teníem abans, el Ripoll i companyia, on es feia una palleta i tot això. Això per què no es pot fer? I sí que es pot fer en Màlaga, per exemple. és es que era l'època de trincos, home. ¿no? Sí, no vengos, bueno, <t 'an> legal, legalment no poden fer. Legalment no poden fer ni això, perquè són, són, parella, són lleis nacionals que són de sanitat i les lleis nacionals de sanitat s'han de complir per part de tots. Jo m'alegre molt de que l'Ajuntament guanyi algun M'alegre molt més encara de que hi hagi empresaris de que invertisquen i guanyen diners, però, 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 per favor, que respeten els temps de, de músiques, que respeten els temps de festes, que no siguen el, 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 els veïns els que tinguen que pagar els, els beneficis dels altres. Jo simplement tinc que posar això, però per lo més m'alegre molt de que les coses vagin així conforme han Perquè això és un, un xicotet respir, no?, però a les arques municipals, sempre okay. va bé. Jo ja ho he dit algunes vegades així, jo crec que el xeringuito és una cert, en tant en quant han canviat el paisatge, Eh, de la platja important. Eh, Estan millors serveis i en millors condicions sociosanitàries i de salut pública, eh, que és es que n'hi havia abans. I, home, i és rentable perquè si l'Ajuntament ha fet una inversió i la inversió, efectivament, és reingressada i després els empresaris o les persones que se'ho queden, que crea ocupació, eh, que els xeringuitos tenen no, una vida prou llarga, eh? i és rentable, doncs millor que millor. I en xeringuito i jo he passejat per de nit, amb la Madonna passeja molt per de nit, sobretot en l'1, el, el 2 i en el 3, eh, m'he arribat al port. Tenen molta vida, per lo que ha dit el senyor Líquid, tenen, tenen, tenen molta vida de gent jove per de nit, i no tan jove, lògicament, no? Tenen vida per de nit, pues perquè tenen música i perquè és un xeringuito per fer-se quatre copes, perquè de matí també tenen vida, però eh, tenen més vida per de nit, no? Home, pues és normal, és, no, és una oferta més. A més, està prou llunyana del que és el, el, el passeig de primera fila, perquè està prou llunyana, eh? Que entre queda la carretera i queda el gran passeig i queda tal. Ara, el tema del soroll, efectivament, que ser una palla tranquil·leta que tot el món pugui fer les coses sense molestar uns altres. Això és fonamental. Però la emissió de xeringuitos, per el temps, s'ha d'anar en compte, i en canvi, té el paisatge important ha canviat un paisatge eh, lo que és la platja en quant als i si és rentable, dic, si és rentable, per aquell que se'ho queda, que efectivament qualsevol persona a títol personal o mercantil o jurídica pot presentar-se i optar a això, que això és important, doncs eh? pues millor que millor, vamos. Des de que el senyor Rallero jo crec que dona vida a la platja, és un altre ambient, és una altra manera de vindre a aquesta platja que jo recorde fa molts anys era la platja familiar de Gandia, ja està bé tanta família. Pues sí, la verdad es que yo creo que Los Chiringuitos ha sido un gran éxito. Yo tengo mucha gente de fuera que viene habitualmente a la playa de Gandía y está súper contenta cuando vienen de ver los nuevos chiringuitos. Y lo importante que quiero recordar que en estos momentos para que esto, conseguir esto, el Ayuntamiento de Gandía tuvo que hacer una inversión muy importante, lo cual, en este momento, no es que ese, ese dinero vaya a las arcas para gastarnos en otra cosa, sino primero habrá que pagar la inversión y luego el mantenimiento de ellos durante todo el año, que, que sí, claro. eso es un coste. Que esa, esa inversión no se va a recuperar ni en el primer o el segundo año, posiblemente se va en cuatro o cinco años, si, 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 si siguen apostando. Los empresarios, con, con estas cifras, seguro que en cuatro años se recuperará toda la inversión y que sepa que eso no es un dinero que se va a malgastar o se va a gastar en otras cosas, sino en, en el mantenimiento y en la propia inversión que habrá que amortizarla porque porque es así, a partir de ahí creo que, es un, vuelvo a repetir, es un gran éxito creo que están súper contentos y la prueba está que con naciones como esta los empresarios están apostando y, y están poniendo cantidades que yo a veces me asusto, el chiringuito número 4, 40.000 euros por ejemplo bueno, pues yo como no soy empresario de esa línea, pues, pues yo me asusto. Sin embargo, ellos saben lo que están haciendo. Creo que, que eso tenen quiere vida, decir eh? que hay tenen mucha vida tenen. y eh, también es verdad que ahora durarán hasta final de año. Es decir, el contrato es hasta final de año, concesiones a final de año, lo cual nuestra playa, que tenemos un clima excepcional, pues tendrá vida hasta navidades. Eso creo que es muy importante. Bien, de tema. En este caso que vostre, señor Carrascosa, porque el señor Abacha ha posado en el tema de, del ruido de Sorolls, a la plaça del, del Prado, i diu que serà inflexible davant dels pubs o dels bars que no complisquen les normes. Això és, anava a dir una cosa que no dec de dir, però és tindre un parell de nassos, tal com està Ixe tema ja ha ja, ja tingut molt de recorregut, no? No tot sol la plaça Prado, i el tema de la platja. I el tema de la platja, bueno, ja sabem lo que passa allí, les manifestacions que han hagut les associacions que n'hi han darrere de tot el tema del soroll. Ixa plaça està plena de restaurants i de pubs i de... i, de, i tot són plantes baixes i del viuen, del viuen persones, no? Així se trata una cosa. I jo crec que és possible tindre una convivència entre un negoci i els veïns i les veïnes que viuen allí, perquè no és una zona cotà només eh, que se dedique al bar i al pub i tal. Allí hi ha restaurants, hi ha un nom molt bonic que fa xaflant, i n'hi ha altres bars i pubs que tenen vida nocturna. O sigui, el problema és que eh, n'hi haurà que culturitzar la gent, que és molt difícil. Eh? Jo reconec que també he sigut jove, no? I quan uno arriba a 18 o 19 anys, allà va, s'ha fet. I, home, això, ara bé, n'hi ha normatives, n'hi ha ordenances, doncs pues, mire, si n'hi ha normatives i ordenances, a rajatabla, perquè si no les fem complir, si no se fan complir les normatives i ordenances, que n'hi ha, que n'hi ha, doncs pues, al final n'hi ha una desautorització de tot, val? És un gran problema. Eh, S'està treballant en aquest problema des de fa temps, eh? S'està treballant i acotant i cada vegada el problema és, és menys gros, eh? cada vegada. Ara, és molt difícil i passaran anys perquè, efectivament, ahir s'han donat licències, no?, anteriorment, i, i bueno, ahir s'han donat licències d'activitat i les persones que demanaven una activitat sabien que era molesta o no era molesta, etcètera, etcètera, i la policia ha tingut que intervenir de pavors decibelis com van pujant de grau, com fos bé en la noix, evitat un primer pas és, i vostè, -te, que tenia una contrarietat del punt de vista de lo que jo represente. No hi ha licència, ni no hi ha activitat. Però, bueno, se tindrà que veure això. I crec que no s'han donat, no s'han permès més llicències, no? no? No s'han permès més llicències, sobretot bueno. les de PAPS, que són, crec que recordaràs les tres i mitja, perquè en aquest cas, el senyor José Pedro, eh, inescutablement el dissabte, dos patrulles de policia, les tres en punt, per a dir, senyores, hasta si hem arribat. Bueno, és es que jo crec que eixe devia ser la, la, la pedagogia o la filosofia, la filosofia que es deu tindre. N'hi ha unes ordenances... Normalment la gent no coneixem les ordenances, és la veritat. Si es publiquen, de li se donen en un paper a l'empresari i a l'empresari no guarda pàgina el caixó perquè ja té idea del que té que fer i punt de la feina. Entonces, ni siquiera els veïns a lo millor saben quines són les ordenances. Entonces, si els veïns, i tots sabem les ordenances, simplement tenim que fer obligar a que es complisquen les ordenances. I quan aquestes ordenances no estiguem d'acord, pues ja anirem a l'alcalde, qui siga, ja anirem al conseller, qui siga, i li exigirem que es canvien aquestes ordenances avançant o retrasant o, o retallant o deixant-les conforme estiga. Però el gran problema és el compliment per part de tots de les ordenances, que no és ni més ni menys que el compliment de les obligacions socials d'educació. Deixa'm descansar a mi, jo m'alegraré molt que guanyis tu molts diners però les dues coses tindran que conviure. Jo em penso que és un problema de convivència, és un problema de tot no és per l'empresari, ni tot és pel senyor aquell que s'ha comprat un pis operat perquè n'hi havia ruïdor i ara vol que li completament i diu, mira que bé ha aconseguit. No, és un problema de sentir comú i hem ha que... I hem aplicar lo entre tots, ajudant-nos tots uns a altres. En este cas, senyor Pina, jo crec que el senyor José Pedro ha dit la paraula, la paraula clau, sentit comú, aquesta convivència entre el veïnat i l'empresariat, però continua dient que fa 4 anys, 5 anys, tot any hi havia un bar menys en la plaça del Prado i eixe soroll era bueno, inaguantable. Avui s'ha el bou per les banyes, concretament el senyor Abad, i les coses comencen a funcionar. Bueno, efectivament, a Xina és, és a dir, o a sea, tot el món el primer que té que saber és es que les llicències que s'han donat de pubs i restaurants en la plaça del Prado no les ha donat el Partit Popular, les va donar l'anterior alcalde del Partit Socialista, el senyor Orengo. És un altre problema més heretat del Partit Socialista que reste que veure el Partit Popular en ell, que és el Partit Popular el que té que lidiar en la solució del problema. Evidentment, hi no ha que complir les ordenances i, evidentment, pues, el senyor Abad, que és el tenint alcalde d'Urbanisme de del Partit Popular actual, pues, evidentment, el que està fent és es ordenant que es complixguen eixes ordenances. Jo el que vos faria és una xicoteta matització. Gandia té tres eh, trossos, per dir-ho d'alguna forma. Per un costat està la muntanya, per un altre costat està la ciutat, per un altre costat està la platja. En la muntanya, pues, evidentment, espera descansar, eh, per això estan les muntanyes, i, per tant, tot el que és la zona de la muntanya de Gandia, evidentment, hi ha que fer un descans absolut. En la ciutat de Gandia, evidentment, hi ha que combinar les dues coses, perquè eh, és una ciutat i, evidentment, pues, hi ha que tindre alguna cosa de distracs, però de manera regular, perquè a la vegada les persones viuen i tenen que descansar per a alçar-se bé el dia següent per anar a treballar. I on jo ho veig d'una altra manera és en la platja, perquè encara que es tinga també que el dret al descans i que la gent tinga tranquil·litat, però no ens equivoquem, n'hi ha un lloc on la gent té més dret a divertir-se que en uns altres. I per això s'han fet les platges, no necessàriament que ser una platja familiar on tot el món eh, descansi, i poc o més, perquè si no és al final del dia no podrà viure del turisme. No ens equivoquem, no podem resar el Rosari en tots els puestos, n'hi ha ganar de juerga també a uns altres puestos i per això s'han creat les platges. Jo en la platja sóc molt partidari de que eh, la diversió estiga per damunt del descans, que, se, que en definitiva s'acoplen pues, les dues coses el més que se puga, però la diversió té que estar per damunt del descans perquè quan més viatge més se'n dona compte de que el més ple estan tots els puestos és on hi ha diversió. Si no n'hi ha diversió, no n'hi ha turisme i en un món globalitzat on està tot molt difícil, no ens equivoquem en les coses perquè si no al final matarem la gallineta dels de, ous d'or. De, de or. no ens equivoquem. Jo recorde que en l'època de Franco, a l'inici fran... de la democràcia, vull dir, eh, hi havia en Gandia tal volta eh, tanta diversió coniana o més. Recorde l'Ucaco on la gent anava a ballar i els veïns patien el soroll de la música. Recorde la famosa sala de fiestas Pepe, eh, la meva família tenia un apartament justet enfront, apartamentos Legazpi, i fins a les 5 del matí hi havia actuacions de corte internacional, entre altres, Julio Iglesias, hasta les 5 del matí, i no hi havia ninguna insonorització, és a dir, la sala de festes PP no tenia ni tan siquiera techo, o sigui sea, que estaven sentint los tots hasta les 5 del matí. Hi havia mm, puestos on es podien fer més coses, fins i tot hi havia eixes coses que algú dient clubs de senyorites de moral distraïda i ningú, ningú posava el crit en el cel. Avui en dia apareixem més moderns i resulta que a lo som un poquet més retrogrados. Jo no estic defendent res, estic defendent simplement que si volem lluitar luchar per el turisme, la platja té que ser algo més. Gandia, tal volta el poble espera descansar, però la platja espera divertir-se. No ens equivoquem, perquè n'hi ha, ha molt de turisme per la resta del món i, evidentment, la gent també busca diversió. Cada un té la seva opinió. Esta és es la meua. Eh, li eh, passa el torn al senyor Reina, però volia matisar alguna cosa, no, senyor José Pedro? Eh, eh, un minutet de amb el senyor Pina, perquè, senyor Pina, jo he sentit moltíssim temps que hi ha que desestacionalitzar la platja, que hi ha que resoldre que tot l'any, la gent ha d'anar a viure a la platja i viure en Gandia, perquè si no, tots allò tenim un mort a Travolta i no tenim solució jo em penso que ens hem de posar d'acord entre els que volen descansar i els que volen ruïdo, perdó. Bueno, per dir senyor Reina, tornem a la seva joventut, perquè com el senyor Pin ha fet referència a la sala de fiestes Pepe i a l'Ucaco, podien fer referència a discoteques que ja no existeixen, com el Neus Freya i Abraças, que vostè n'hi haurà sentit a nomenar. Celebre, celebre, que em digueu jove, però, però estic ja fregant els, els 40, no? però bé, eh, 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 depenent de en qui et compares, jove, eh, agraït. Bé, com, com ja s'ha comentat, el, el... n'hi ha un greu problema de convivència. No? Eh, celebre que, que el senyor Pina no ho hagi aixecat també als 28 anys de governs de nacionalistes i de socialistes i que parlarà Perquè fins i no tot d'abans. No? La, la, la cunya eixa encara no... Tenim sort que avui encara no, no la fica. No? Però sí que, sí que és cert que tenim un greu problema. I fins ara eh, també ha sigut molt selectiu, no? Perquè vull recordar, no s'ha tractat, vull recordar el tema de, de Coco Loco, sí, es trasllada l'activitat a un altre local de la platja, però sembla que, que, que els veïns de primera fila tenen, tenen més estatus que els de la, la darrera fila, no? perquè s'ha traslladat també el problema de convivència. També n'hi ha altres zones, no? També està la preocupació de, dels veïns del Parc Sant Pere, de que allò no es convertisca en, en, en alguna cosa pareguda al, al Prado, no? I la reivindicació dels, dels veïns del Prado, que tot i que s'ha volgut relacionar amb... amb, amb eh amb eh, partits polítics que han estat al darrere, sembla que és una, una reivindicació de ja fa uns quants anys. No? Celebre que, que efectivament siga això cert i, de fet, tenim ahir una prova que, que fins i tot un local relacionat amb, amb, amb persones o regidors de, de l'actual govern han sigut sancionats, els han tancat o els han multat. O sigui que tant de bo que això sigui així, que es respecte la, la, la convivència. I relacionat amb el que diu el senyor Pina, pues, efectivament, si és que estem veient no? que, que darrere de, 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 de cada legislatura, de, de cada nova empenta econòmica, tornem sempre al, al mateix, no? i a mi sí que m'agradaria des de Ciu Llança no? que, que, que siguem capaços, no? els agents que d'alguna manera estem ahí en contacte o bé la vida eh, política o, o, o empresarial, associacional, etc., que, que, que determinen quin és el model de, de platja que volem. No? Si volem una platja eh, desestacionalitzada, com s'apunta, no? amb, am un cert grau de, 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 de component turístic i no només poblacional, com comentava el, el senyor José Pedro, però que, que, que determinen què és el que volem fer amb la platja. No? Si volem que això siga un, un, un lloret de mar o un saló o, o un venidor, amb, amb tot allò positiu i negatiu, o volem una altra cosa, no? I sembla que, que, que apuntem a tot però no concretament res, no? I sembla que és un debat que tenim ahí present que, que, que té uns efectes eh, negatius com és la convivència i que haurem de resoldre. En aquest cas està fent al·lusió a unes platges que pràcticament estan de gom a gom tot l'any. És el model que volem? I després parlem una altra vegada de la plaça del Prado? Bueno, vamos a ver. Aquí siempre estamos con lo mismos, es decir, esto es la, la pescadilla que se muerde la cola. Si no hay ruido, que es ocio, diversión, no hay turista o una, una clase de turistas que posiblemente estamos demandando para crear empleo también, es decir, que esto todo se muerde. La pescadilla que se muerde la cola. Es complicado, muy complicado. Pero sí que tengo que decir que en los tres años que, que lleva dentro de poco tres años gobernando el Partido Popular eh, sí que se está intentando y se está buscando la solución lo que nunca se ha hecho, ¿eh? es decir, aquí se, se definió una, una clase de playa y de turismo desde de, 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 de la, de la época de Franco, por decirlo así, y, y, y así hemos seguido, y la democracia ha, ha, nos ha dado lo que, lo que tenemos, que son turistas locales, turistas locales, porque la mayoría de los propietarios de, de la playa Gandía son de Gandía, claro, y la mayoría de esta gente, de estas personas, con todos mis respetos a ellas, que han hecho una inversión y que han comprado el apartamento para irse a veranear, pero resulta de que el veraneo para estas personas, igual que de la comarca, pues vienen y no son todo el año. Entonces, hay gente que está viviendo en la playa seis meses, resulta que todos los días se tiene que ir a trabajar. Lo cual les molesta que a las seis de la mañana se tienen que levantar muchas personas. A las seis de la mañana, resulta de que el chiringuito de al lado o el, o, el, o el local de al lado, pues hasta la música, hasta las tres de la mañana. Entonces, todo eso es incompatible. Es imposible. de decir, lo cual habrá que dar soluciones y creo que el gobierno sí que está intentando de crear una zona de ocio atrás, en la parte de atrás, en la cual esto no sé si será en un año, en dos años o en tres años, regular el tema y tener la playa para la gente que descanse y la, y la parte de ocio que esté detrás de la playa. Creo que es un proyecto ambicioso, creo que es la demanda social que queremos y así a ver si podemos vamos a decir, contentar a las dos partes, a, a, a la parte del, del propietario de de del apartamento que va a descansar y la parte de la juventud y la demanda que, que, que queremos, creo que son todos los profesionales de dentro de de del mundo del ocio y hoteles, que traigamos otra clase de turismo con... Con, bueno, con más inversión y que gasten más dinero en, en este caso. Yo creo que. ¿Se puede complementar? Sí, se puede entre los dos, sí, pero habría que separar una parte de la otra, que creo que es lo que está trabajando el gobierno municipal y creo que es el futuro. El último minuto, el último minuto para usted, señor Ollero, el referente a la Plaza del Prado. El gobierno no tiembla la mano si tiene que cerrar el pub de un miembro del gobierno. Eso no se ha visto aquí nunca en la vida. Bueno, yo creo que no, al contrario, yo creo que se han dado licencias hasta incluso por bajo de mano o, o se han abierto locales sin licencia que no lo mismo anteriormente, y creo que el gobierno lo que ha hecho es, bueno, aquí hay un problema de ruido, han ido y, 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 han, y han verificado que es verdad que había más ruido de, de lo que marca la, la, la normativa y sanción. ¿De quién es el PAP? De un concejal. Pues lo sentimos mucho. Dit això, hem de posar el punt i final. Senyor Carrasco, avui tampoc han pogut parlar del seu llibre, però jo li garantiré que un dia o altre... Un dia o altre parlarem del seu llibre. I el dit, no tenim menys temps. Eh? Moltíssimes gràcies per l'atenció prestada. Molt bona nit.